Fa 10 anys que tot ho guanya el poble de Llorenç Balanyà. Que sigui l'última vegada que pronuncies aquest nom en la meva presència. Oh, sí, bueno, però això no treu que fa 10 anys que tot ho guanyen. Bueno, però aquests anys jo hi he estat fora, no ho he vist com guanyen, per tant per mi no compte. L'últim any que jo hi vaig ser vam guanyar nosaltres. I aquest any, lo nostre poble tornarà a guanyar. Tremola, Balanyà. Tremola. Quin ambientazo que hi ha al poble, nens. Es respira l'ambient de les grans ocasions, no? Però a veure, jo és que no m'acabo d'enterar. De què va exactament la fira aquesta? Ai, de veure qui la té més grossa. Ah, vale. Ai, se presenten productes fets o cultivats a cada localitat i el que pesa més guanyi. Però si acabem de fer un reportatge al carrer en Gaue, oi? Ja, però és que jo porto la càmera, no escolto. Ja. Cartanyà, veig que has tornat al teu poble. On has estat aquests 10 anys? A la presó? T'han estimat molt, allà? No, aquests anys ja he estat a casa de ta mare. Tranquil, pecató, tranquil. Ja sabràs perdre com un home, Cartanyà. Em sembla recordar que perdre se't donava fatal. Recordes bé? Perdre se'm dóna fatal, per això no perdo mai. Veig que a més del cabell has perdut la memòria. Tot això és perdre. Tu mai n'has tingut ni de cabell ni de memòria. Ja vas néixer perdut. Lo Cartanyà té cabell. Però jo li tallo molt curtet. Tranquil, Garretó, tranquil. Los burros no entenen la paraula de l'home. Desfoga't, Cartanyà, desfoga't. Quan vegis els nostres productes callaràs de cop. T'ho han dit, no?, que fa 10 anys que som imbatibles? Aquest any hi sóc jo. Ui, perdona, Cartanyà, però tu portes algun producte? És que mai has participat directament. La mama aquest any fa una truita i jo l'ajudo, vale? Bueno, collons, tio, en quin bando estàs, tu? Què? Pesem les carxofes d'una vegada, ja? Esteu, collons, tornem a tenir un empat. No, la carxofa presentada per en Pipito Térmens pesa exactament la mateix que la carxofa presentada per en Paquito Torrents. Uala, que supercasual, no? Bueno, va, empatem a les escarxofes. Fem el recompte total. Va, per quan guanyem? Faig la mateixa pregunta. Per quan guanyem? Bé, lots, aquest any és un caos, això. És un despropòsit. Havent-se realitzat 22 proves, les victòries se reparteixen. 10 victòries per cada poble i 2 empats. Ui, ole que bé, pues empatadets. Los dos pobles som igual. Tot ho tenim igual, com valtres dos. Igualets, igualets. Va, doneu-vos la mà i anem tots tres a fer una horxata. No, això no pot quedar així, eh? Aquí hi ha d'haver un guanyador. Si no et veies tan apurat i tan gran, perquè t'has fotut molt gran, Cartanyà. Et diria que desempatéssim tu i jo, cara a cara, com dos homes. Tu i jo mai podem desempatar com dos homes, perquè entre tu i jo només n'hi ha un d'home. Ai, Jo sóc molt més home que tu i t'ho penso demostrar. No! Jo sóc molt més home que tu i t'ho penso demostrar. Moltes mariconades que si mos comencem a enganxar amb cançonetes i tonteries no ho acabem, això. Quan mos hostiem, va? Per favor, siguem civilitzats. Fem un pols. Tria una altra prova perquè aquesta la guanyaré jo. Oh, bé. Insults amb rima. Puja la bragueta, que se't veu la cigaleta. Puja la cap dalt, que se't veu tot l'ol per dalt.